Sempre guanyar un concurs internacional d'aquest tipus és important. Una ciutat que ens hem presentat doncs, per ser la ciutat europea de la innovació, la ciutat europea del voluntariat, guanyar aquest premi també em causa una especial satisfacció perquè crec que va lligat íntimament en el que nosaltres volem i fem a la nostra ciutat, no? Que és intentar aplicar les noves tecnologies per donar la resposta a les necessitats de la gent. Nosaltres tenim una situació que tots coneixem d'envelliment de la població. Això no és una desgràcia, això és un gran èxit. L'esperança de vida de la gent avui dia a Barcelona és molt elevada. Les dones, l'esperança de vida d'una dona que neix avui a Barcelona és 86 anys, la d'un home 80-81 anys, això és un gran èxit, però això genera un gran envelliment de la població, això genera nous reptes que tenim de com donem resposta a les necessitats d'aquesta gent, com establim un cercle de confiança d'aquestes persones amb les persones del seu entorn, com fem que aquestes persones no es sentin aïllades, com fem que aquestes persones se sentin útils a la societat i es sentin lligades d'una manera important a la societat. La utilització de les noves tecnologies per aconseguir això jo crec que és molt important. Podem trobar-nos i ens trobem en aquesta situació com una aposta la ciutat intel·ligent és precisament aquesta, no? Que és aconseguir doncs, prioritzar l'atenció a les persones i posar aquestes noves tecnologies en el seu servei. Prioritzar l'atenció a les persones i fer una aposta potent de polítiques socials, aquesta és la línia que ha de fer aquesta ciutat, aquesta és la nostra aposta com a ciutat i, per tant, doncs estem especialment satisfets pues, d'aquest premi. És un premi que no és fàcil d'aconseguir, que hem competit ciutats amb projectes que jo crec molt bons. Jo, quan he parlat amb el senyor Bloomberg, a part de donar-li les gràcies, he felicitat a la resta de ciutats que es presentaven i nosaltres pues, això ens permet pues, llançar amb força aquest programa que ara us explicarà. Jo vull donar les gràcies molt especials a les persones que han intervingut això. Això és el resultat d'un equip de gent, d'una gent que ha treballat fora amb això, que ha treballat a diferents àrees municipals, especialment en qualitat de vida, però la gent també que s'ocupa de les noves tecnologies. Hi ha hagut un lideratge de la Maite Fandos, que jo crec que és molt important, i del director d'Innovació Social, Josep Maria Miró, que m'acompanya avui en aquest acte aquí. No? Han sigut moments d'emoció, ens hem emocionat, hem aplaudit, hem disfrutat i ara el que toca pues, és aplicar aquest programa, donar les gràcies a tothom que hi ha col·laborat i estar orgullosos de que aquesta ciutat pues, és evident que fa coses molt, però molt importants amb el tema de la innovació social. El futur d'aquesta ciutat, jo sempre dic que és una ciutat de cultura, de coneixement, de creativitat, d'innovació i sempre hi afegeixo sobretot de benestar. Sobretot de benestar. El més important de la nostra ciutat és el benestar. I ser capaços d'explicar en el món que pot ser un referent de les noves tecnologies, aplicant-les perquè la gent visqui millor, jo crec que és el millor favor que podem fer en aquests moments. Això genera activitat econòmica, això crea riquesa i això crea una riquesa que és intangible i és que la nostra gent cada dia visqui millor. Com molt bé deia l'alcalde, aquest és un projecte doncs, que té com a prioritat sobretot i especialment l'atenció a la gent gran. Tenim aquí la comissionada de gent gran i per tant el nostre repte sobretot és atendre a les persones grans amb un aspecte molt concret que és el tema de l'aïllament. Una mica el que venia a dir d'una manera visual aquest vídeo era que no volem que les persones grans estiguin soles i una mica el que es pretén. I evidentment vincles personals però també vincles d'atenció que després us ho explicarem. Com deia l'alcalde, ens vam presentar en aquest concurs el gener passat. És a dir, el gener és quan ens vam presentar, quan vam saber que hi havia 155 ciutats europees
important, són 155 de més de 100.000 habitants. Per tant, són totes elles ciutats doncs, molt importants. Des de llavors hem fet tot un procés doncs, d'estar anant a reunions, a projectes, a trobades, etc. Fins que al mes d'abril se'ns va dir doncs, que havíem quedat 21 ciutats finalistes. Aquestes 21 ciutats finalistes són ciutats tan importants com pot ser Amsterdam, o Atenes, o Bristol, o Florència, o Londres, o Lisboa, o Madrid, o Varsovia, o York, Estocolm, entre altres. Per tant, estem parlant que hem tingut uns competidors doncs, realment importants. Avui, quan se'ns ha dit doncs, que evidentment doncs, havien guanyat, per nosaltres una satisfacció perquè coneixem alguns dels altres projectes i també hi ha projectes realment importants. Com deia l'alcalde, evidentment el que estem fent aquí és posar les noves tecnologies al servei de la qualitat de vida de la gent gran. Un col·lectiu per nosaltres bàsic i important a la nostra ciutat. Heu de pensar que a Barcelona tenim al voltant de 300.000 persones més grans de 65 anys, una xifra que va creixent any rere any, així com l'esperança de vida. Gairebé 100.000 tenen més de 80 anys i un terç de les persones grans viuen soles, la majoria dones. I per tant, doncs, l'aïllament de les persones grans per nosaltres és una preocupació i també una ocupació. Sabem que l'aïllament impacta negativament en la salut i en la qualitat de vida de les nostres persones grans i que a més, moltes d'elles tendeixen a perdre progressivament la seva xarxa personal que els envolta i això per nosaltres és un repte pels serveis socials, però també és un repte també de salut. Nosaltres, des del començament d'aquest mandat, una de les coses que precisament hem volgut és apostar per les polítiques i per l'atenció a la gent gran, des de totes les vessants, des de l'envelliment actiu, que com sabeu hem fet molts programes en la línia de l'envelliment actiu i saludable, i amb altres temes que també alhora són de teleassistència, com va ser l'ampliació de la teleassistència, per exemple, que hem arribat a 70.000 persones, el més important, sense llista d'espera, però fent una gran aplicació també de les noves tecnologies a la teleassistència. I després hi ha un altre projecte que d'alguna manera també ve a ser aquest, sense les noves tecnologies com aquest, que és el projecte Radars. Radars que hem aplicat a tota la ciutat i que és un projecte també d'atenció i detecció doncs, a les persones grans i que, com sabeu, l'hem estès a tota la ciutat. Amb vincles, la finalitat que té precisament és trencar aquest aïllament de la gent gran, generant aquests cercles de confiança de persones que viuen soles i així millorem el seu benestar. El que fem, el que farà vincles, precisament, és que cada usuari, després el Josep Maria us explicarà millor, tindrà una xarxa de confiança. D'aquestes persones, una part seran familiars i amics, que és més la part que potser heu vist aquí, veïns, etc., però també cuidadors professionals i serveis públics, com poden ser els serveis socials, tot l'equip d'atenció domiciliària, evidentment tot el tema de teleassistència o el propi CAP. Aquesta xarxa l'activarà l'usuari, la persona gran, serà qui l'activarà i una persona de suport serà qui, evidentment, l'ajudarà doncs, a posar-ho tot en marxa i tot això ho farem a través d'una plataforma digital que serà accessible des d'una tauleta tàctil, una mica el que heu vist aquí, que el tindrà la persona gran o bé també pot ser des d'un propi dispositiu mòbil, que és el que tindran els membres de la xarxa. Una mica el que veieu aquí és les altres persones, aquí ho hem posat de manera més emotiva, però en tot cas podria ser que alguns de tots aquests fos l'assistenta social o fos la treballadora social o fos també una persona voluntària, veïna o pogués ser els seus propis familiars. D'aquesta manera les persones de la xarxa poden respondre a les necessitats i alertes a la persona gran al moment i comunicar-se seguint les indicacions dels usuaris, cuidadors o professionals que en formen part. La nostra idea, el nostre perfil amb el que estem pensant d'entrada són persones de més de 75 anys o més. En algun cas també poden ser, depèn del cas, i depèn del que se'ns digui des dels serveis socials, poden ser persones de més de 65 anys també que viuen sols, però això depèn del cas. La idea és persones sobretot de més de 75 anys, també poden ser persones amb discapacitats dependents, persones amb malalties cròniques o simplement persones que se senten aïllades si un professional dels serveis socials o de la salut ens ho recomana. Aquest és un programa que evidentment es fa coordinat absolutament des de l'àmbit dels serveis socials i la salut. Començarem amb una prova pilot, ja aviat, amb 20 usuaris, amb la voluntat que al gener ja puguem anar ampliant-ho fins als 200. I, evidentment, la idea, el nostre projecte, és que Vincles Barcelona puguem arribar, això ho haurem d'anar implementant a poc, fins als 20.000 usuaris. Aquesta és la nostra idea. Intentarem començar sobretot amb gent que ja són de la teleassistència, que els tenim en el programa de teleassistència i que, per tant, ja coneixen una mica també altres funcionaments, altres temes tècnics. I en aquesta seria la nostra idea. Vincles, sobretot, es basa en la idea
de les xarxes de confiança, ja ho han dit una mica ells. Tots nosaltres ens sentim millor quan sabem que al voltant nostre tenim una sèrie de gent que estan disposats a fer alguna cosa per nosaltres quan estem en una situació difícil. I per tant, hem fet servir aquesta idea de la confiança per crear aquestes xarxes, plantejar el dispositiu al voltant de les xarxes i una persona gran o una persona amb un problema de discapacitat, amb una malaltia crònica, etc., que pugui necessitar algun tipus de suport. Pensem que aquest concepte de les xarxes és molt potent com deia ella, el que hem previst és, al llarg dels propers 4 anys, crear unes 20.000 xarxes de confiança a la ciutat de Barcelona. Si tenim en compte que cada xarxa de confiança hi poden haver entre 5 i 10 persones, estaríem parlant de connectar a la ciutat de Barcelona entre 100.000 i 200.000 persones. El que estem plantejant és un sistema d'atenció col·laborativa entre administració i ciutadans. Perquè sabem que quan l'administració i els ciutadans treballen junts en la construcció, en el disseny i en la provisió d'un servei, el nivell de qualitat que reben els ciutadans és altíssim. Aterrant més ja la idea, si podeu veure aquí, hem estat dissenyant aquesta aplicació d'una manera molt senzilla perquè aquestes persones grans de 65, 75 o 85 anys que potser no han tingut la possibilitat encara de fer servir les noves tecnologies o que potser tenen un petit grau de demència o que potser tenen algun problema de psicomotricitat fina o audiovisual o visual, etc., també puguin fer servir aquesta solució. Aquí el que veieu és que aquestes persones, amb un clic, el que nosaltres en diem one click, amb un clic poden fer una trucada per via Skype. L'únic que fan és petjar una foto d'un familiar o un conegut i això el programa els connecta al familiar sense fer res més, amb un sol clic. Poden enviar missatges de veu de la mateixa manera, amb un sol clic. Poden rebre fotos, ja ho heu vist que amb l'avi tenia un avís que havia rebut una foto, l'únic que ha de fer, no sé si ho he provat mai alguna vegada, doncs amb algú que no ha fet servir això, d'enviar una foto i que l'obre, doncs bueno, pot ser un repte. Però aquí el que estem fent és que quan ell té una cosa que li està dient, aquí tens un missatge, només petjant allò li surt o bé un vídeo o bé una foto, el que sigui. Tot molt més fàcil. Tenim un calendari que el calendari el que fa és coordinar la xarxa de confiança al voltant de les activitats que està fent aquesta persona gran. Necessita, per exemple, que algú l'acompanyi al metge, sortir a passejar, anar a veure un amic, el que sigui. La xarxa de confiança sap què està fent la persona gran aquella setmana i es poden coordinar activitats al voltant. Tenim el que en diem un recordatori de les pastilles, ja sabeu que a vegades, doncs jo que ho veig a casa meva, doncs ens costa seguir si s'han pres les pastilles o no, i aquí tenim el que diem un recordatori molt senzillet de quines coses t'has de prendre avui i quines t'has de prendre demà. I finalment també hem pensat en un canal de Barcelona, que és un canal on l'Ajuntament pot donar notícies d'interès al ciutadà. Per exemple, ve una onada de calor a la ciutat, sisplau, seguiu aquests consells, o ve una onada de fred. Qualsevol cosa és un canal on l'Ajuntament i altres entitats, gent que tinguin alguna cosa a dir per les persones grans, doncs poden fer servir. Veieu que això és molt senzill, Volem que la gent ho sàpiga fer anar sense haver tingut doncs gaire experiència. Pensem que la millor manera de fer una cosa així és fer-ho pas a pas, és a dir, començarem amb una prova pilot amb 20 persones i després anem posant una mica els zeros, anem a 200 persones, a 2.000 persones i a 20.000 persones. Tot això, els temps s'han d'anar veient una mica com les persones ens accepten aquesta tecnologia i aquesta idea de les xarxes de confiança. Aposta per ciutat intel·ligent, sí, això és Smart City,
aposta molt clara pel tema dels mòbils, som la capital dels mòbils, no és fer un congrés, és posar els mòbils, els tablets, al servei de la gent. I tercera, tot això no té sentit si no és pel benestar de les persones. I tenim un repte importantíssim, que és l'atenció de la gent gran i fer que la gent gran es senti acompanyada i es senti útil. I aquesta és una eina que pot ser molt important en aquest sentit. La suma de les tres coses jo crec que és molt exitosa. És una cosa que, com es deia ara, és senzilla. No és una cosa complicadíssima. Complicat és dissenyar-ho, posar-ho en pràctica, fer que funcioni bé, però jo crec que és una idea que jo crec que és molt bona i, com deia el senyor Bloomberg, la gran aposta és que de l'experiència que es tregui a Barcelona es pugui utilitzar a altres ciutats. Un dels motius del Premi és aquest, de dir, escolti, no, que són programes que han de poder ser extrapolables a altres ciutats. Jo crec que això també és bonic i vull acabar agraint un cop més a la Fundació Bloomberg i al senyor Bloomberg l'esforç que es fa per això. Jo dintre d'uns dies me n'aniré a Beijing, després me'n vaig a Los Angeles amb una reunió que fa el senyor Bloomberg amb principals ciutats del món que ens reunim per discutir doncs, com han d'anar les ciutats i quina és l'evolució de les ciutats, i tindré l'ocasió doncs, de donar-li les gràcies personalment, avui ho he fet per telèfon, per donar-li les gràcies especialment i de dir-li que, escolta, que confiï en nosaltres, que això funcionarà i anirà bé.